és donar compte de les obligacions pendents de pagaments. S'ha passat com es fa sempre, les obligacions pendents de pagaments a proveïdors sumen uns 600.000 euros, incloses totes fins al dia d'avui. I com es va informar en el darrer ple municipal, l'Ajuntament de Cardedeu té un deute de més de 600.000 euros. Això fa que les factures dels proveïdors s'estiguin pagant a 60 dies o a més. Aquest deute és l'import que el consistori ha hagut d'informar a l'Estat, conjuntament amb un mecanisme de finançament dels pagaments als proveïdors de les entitats locals. El mecanisme que s'ha establert és que l'Ajuntament, durant el mes d'abril, farà efectiu tots els pagaments pendents anteriors al 2012. Un cop s'hagi saldat els deutes, el consistori podrà pagar a 40 dies a partir de maig. Però l'objectiu principal és que el 2013 s'arribi a pagar a 30 dies, com marca la llei. L'Ajuntament, per facilitar la comunicació amb els proveïdors, ha habilitat diferents mitjans, una adreça electrònica per atendre les peticions d'informació. Els proveïdors també es podran descarregar tota la informació a partir de la pàgina web de l'Ajuntament i també s'ha habilitat pels proveïdors un número de telèfon per a informació. Ell, que estava en el Consell de la Vila, passa representant com a regidora i com a membre del partit, Convergència i Unió, doncs, s'anomena Ramon Bé.